Aquest dijous ha tingut lloc a Barcelona la presentació per donar a conèixer el Vegan Fest Catalunya, que arriba a la seva tercera edició del 17 al 18 de setembre al Parc de Vallparadís. S'han programat concerts, show cookings, conferències o tallers per explicar que el moviment vegan va molt més enllà de la cuina, que és un estil de vida. Doncs el Vegan Fest Catalunya és un festival vegà i sostenible, és la tercera edició, aquest any és amb moltes novetats perquè passa de ser un festival de ciutat a un festival de país. Durant aquests dos anys hem vist que hi ha un creixement a nivell de persones que s'han fet vegetarianes i veganes. És un festival sostenible perquè el veganisme no és només l'alimentació, sinó que volem treure tots els aspectes que formen part del veganisme, és a dir, moda, cosmètica, la manera que tenim de consumir, i tot això ho volem transmetre en el festival. Un espai, una festa lúdica, amb més de 70 activitats, 5 espais diferents, i és un festival que és dels més grans d'Europa, ara mateix. Para Terrassa representa pues, un gran canvi de consciència. Creiem que és cualquier actividad que organice la sociedad de la ciudad es bonita de ver, de facilitar, pero además esta conlleva un cambio de mentalidad, un cambio de conciencia, un despertar en la ciudad y nos parece maravilloso. Hemos colaborado de todas las maneras que hemos podido y creo que va a ser un gran festival. També comptarà amb la presència de xefs vegans amb molt de prestigi, nutricionistes i diversos influencers. I és que els organitzadors creuen que l'activisme és molt important per donar a conèixer el respecte als animals. Que tot el moviment és per respecte als animals i activitats infantils també que van relacionades amb el respecte cap als animals i cap a tots els éssers vius al final. Es tracta d'un festival ecosostenible, mitjançant l'ús de material reciclable i compostable. A més, es vol minimitzar al màxim tots els residus. Serà, diuen, el festival vegà a l'aire lliure més gran d'Europa. El que tenim és que nosaltres garantim un procés de qualitat per a